Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 95. Comencem. Ens trobem a la província de Guangdong, a la Xina. L'1 de gener de 1814 ha nascut el petit Hong Xiaquan. És fill d'una humil família de grangers. No obstant, no eren tan humils per no poder donar-li al nostre petit protagonista uns estudis, de cara a prosperar en la vida. El nostre petit Hong era un estudiant exemplar. Les seves notes eren brillants. Quan va acabar la seva instrucció elemental, va preparar-se per superar les proves de l'examen imperial. L'examen imperial eren unes proves i uns exàmens que eren imprescindibles per prosperar a l'escala social, ja que et permetien entrar dins l'entramat burocràtic estatal. Varen efectuar-se a la Xina imperial des de l'any 600 fins al 1905. El nostre amic va preparar-se a consciència per superar-les. I sembla mentida que fos un bon estudiant, perquè les va suspendre una i una altra vegada. No escalaria mai a la societat, no faria mai res a la vida. La Xina, religiosament parlant, era en aquells temps una comunitat que tenia una religió autòctona politeïsta, que rebia el nom de taoisme, i era practicada per la majoria de la gent. També hi era present el budisme, l'islam des del segle VII, el catolicisme i fins i tot el protestantisme. En la vida del nostre home ens interessa el catolicisme. El cristianisme catòlic va ser introduït a la Xina l'any 1245, quan el papa Innocenci IV va enviar a fra Giovanni de Pian del Carpine, juntament amb una diligència de frares franciscans a la cort mongola. El frare Joan de Moncorbino va arribar a Pequín el 1297 i va ser ordenat sacerdot amb l'autorització de l'emperatriu xinesa del moment. El catolicisme a la Xina era minoritari. Només un 1% dels habitants són catòlics. Molt malament, ja que és l'única religió verdadera. A l'infern aniran tots. En aquella època, la Xina estava governada per la dinastia Qing, i els exàmens que el nostre protagonista no havia superat permetien integrar-se a l'establishment. No obstant, tot passa per alguna raó. El nostre protagonista va tenir una visió que li mostraria la veritat. Déu Nostre Senyor se li va aparèixer i el va portar a visitar el cel. Allà, li va revelar que ell era el seu fill petit, és a dir, el germà petit de Jesucrist. No havia superat els exàmens perquè la destina Qin eren els dimonis i ell tenia una missió, lluitar contra els dimonis que poblaven la Xina. Els deliris celestials li varen durar dies al nostre protagonista. La seva família, la terrenal, entenem, va tenir por que estigués perdent la vida i o la raó. Però què sabran ells, pobrets desgraciats? Amb l'ajuda de la Bíblia traduïda al xinès i d'algun altre missioner catòlic, va començar a reclutar un exèrcit. S'havien de destruir els dimonis, és a dir, la dinastia Qing que governava la Xina. Segons les creences del nostre amic Hong, que eren verdaderesíssimes, ja que el mateix Déu les havia revelat, les coses no eren exactament com els europeus, colla d'heretges, deien. Déu tenia dos fills, Jesús i el nostre protagonista. L'Esperit Sant no era un colom, quin disbrat. Es suposa que tot es deu a una traducció sui generis que varen fer els monjos europeus al xinès. En ella s'anomenava l'Esperit Sant com a Sant Vent, o sigui, vent celestial. El nostre home va fundar un grup anomenat els Adoradors de Shanti, els quals varen començar accions com ara destruir estàtues, demoníaques, sens dubte. A la Xina, el nostre protagonista i els seus seguidors portaven un missatge nou, un missatge d'esperança, instaurar el regne celestial a la Terra. A partir del 1840, aquest moviment es va anar tornant més i més militar, més i més violent, amb aportacions dels seus membres, que s'havien de desfer de tots els seus béns terrenals, com Déu mana. Varen anar creant una reserva d'armes més i més gran. L'11 de gener de 1851, a la població de Jintian, el nostre protagonista i els seus seguidors varen alçar-se en armes i varen, en poc temps, prendre el control de la població. La dita rebel·lió de Taiping ja havia començat. Per cert, Taiping en xinès significa Gran Pau. Sobre l'agost del mateix 1851 es va proclamar el Regne Celestial de la Gran Pau. El nostre protagonista va ser proclamat rei celestial. En aquest regnat celestial, un verdader paraís de Déu sobre la terra, es va prometre una reforma agrària. El nostre protagonista va manifestar: Tota la terra sota el cel ha de ser cultivada en comú pel poble sota el cel. La terra serà cultivada per tots, l'arròs menjat per tots, els vestits seran portats per tots, i els diners seran gastats per tots. No hi haurà més desigualtats.
Ningú es quedarà sense aliments ni sense combustible. De tota manera, tot aquest bonic discurs no es va aplicar ni un sol dia. S'havia de sacrificar tot per expulsar els dimonis, o sigui la dinastia Qing, de la resta de la Xina. I un cop el regne celestial de la Gran Pau hagués derrotat els dimonis, seria l'hora d'aplicar el suprem programa de felicitat per tots els habitants del planeta. De moment, es va crear l'Exèrcit de l'Amor. Aquest exèrcit, format per homes i dones, havien de dur tots ells el cabell llarg, que en xinès s'anomenava Shangmao, tots vestidets amb jaqueta vermella i pantalons blaus. Aquest exèrcit va arribar a tenir 3 milions d'homes i de dones, el 1860. En principi, tot i que, com hem dit abans, l'estat celestial de la Gran Pau no va poder-se dedicar a res més que a combatre els dimonis, sense aplicar en cap cas la seva legislació celestial, va arribar a tenir una extensió considerable. Més d'un terç de l'imperi xinès va ser ocupat per aquest nou exèrcit. No obstant, va arribar un moment en què el nostre protagonista no podia abarcar-ho tot i va dividir administrativament el regne celestial en 5 governadors, que van rebre el títol de reis: rei del nord, rei del sud, rei de l'est i rei de l'oest. I el rei Yi. Aquest es veu que era un dels més ferotges. No obstant, moriria el 1863 en el camp de batalla lluitant contra les forces demoníaques de l'emperador Qing. De fet, varen acabar morint tots els reis, que varen ser reemplaçats per prínceps. Els prínceps Zhong, Yin, Gan, Fu, An, Yong i Wei. A poc, aquests reis i prínceps i el nostre protagonista varen perdre ímpetu. Es veu que Nostre Senyor no els apoyava prou, o els dimonis de la dinastia Qing eren massa poderosos, o que els amics europeus que pol·lulaven per la zona, els anglesos, els francesos, etc., no veien amb bons ulls un règim de l'amor, que deia que volia que tots treballessin la terra i que la terra fos de tots. El 1864, la pressió de les forces demoníaques amb el contubern europeu va fer que la situació del regne celestial fos cada cop més compromesa. A la primavera de 1864, la capital va ser assetjada per les forces demoníaques. El nostre protagonista tenia confiança en Déu. De fet, tothom sap que Nostre Senyor va enviar manals israelites quan aquests varen vagar 40 anys al desert. Què no faria Déu pel seu fill petit i el seu poble? El nostre protagonista va dir que el manar que Nostre Senyor proveïa era una barreja de l'aigua de la rosada amb herbes que per allà hi havia. Això permetria al poble menjar mentre es durés l'assedi demoníac. Es diu que el nostre protagonista va menjar algunes d'aquestes herbes celestials, que eren verinoses. Així, l'1 de juny del 1864, el nostre protagonista, el fill petit de Vostre Senyor, va emmalaltir i va morir. Va succeir-lo el net de Déu, el seu fill, un marrec de 14 anys anomenat Hong Tianguifu. El problema és que el net de Nostre Senyor no va ser respectat pels prínceps que en aquell moment comandaven el regne celestial. És que a més no sabia ni muntar a cavall. Així és normal que no respectin. El regnat del net de Nostre Senyor va durar 4 mesos, el temps que va tardar la dinastia Qing en prendre la capital. El rei celestial va fugir, però el 25 d'octubre va ser capturat, essent executat el 18 de novembre de 1864, amb un bonic i humanitari procediment que s'anomenava la mort dels 1000 talls. Un humanitari suplici que consisteix en despullar el reu lligat a un pal i tallar-lo entre 500 i 3.000 vegades. Però els talls no han de ser greus per causar hemorràgies ni per matar de forma ràpida. No, el condemnat ha de veure i sentir-ho ben bé. Quan ha patit prou, llavors se'l decapita. Cal dir i repetir que aquesta mort se li va aplicar a un nen de 14 anys. El regne celestial de la Gran Pau va ser dissolt immediatament, essent aquesta aventureta coneguda com la Rebel·lió de Taiping i és considerada una de les més grans matances de la història de la humanitat, perdent la vida entre 1851 i 1864 entre 20 i 30 milions de persones. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair al meu amic Marc que ha posat veu al nostre protagonista. Dit això, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!